verídica, és a dir, que no tirem castells a l'aire i que intentem encrespar a la gent. I jo, aprofitant que estem en aquestes fetges, es demanaria això, pues, que no intentarem confundir a la gent del poble, que no encresparem a la gent, que siguem coherents en el que diguem i que quan diguem una cosa que la tinguem que tinguem arguments i que tinguem també proves del que estem dient que és de veres. Jo els havia dit que volia fer un prec també, i aquest prec vull fer-li-lo, no sé si estarà així, la persona que escriu en Domènec de Gamieta, que també pues, voldria dir a aquesta persona que quan escriga alguna cosa, que escriga en proves, que escriga, és dir, que no se limite simplement a crear malestar en la gent del poble, a crear malestar i diguen mentires, perquè l'únic que està dient és mentires. És dir, si mos ficarem a veure, és dir, estos dies darrere anava que si uns familiars meus i jo havíem dinat en l'estany de Cullera i que ho havia pagat en la targeta de l'Ajuntament. Així està la senyora interventora i el senyor secretari que poden certificar que l'Ajuntament no té cap de targeta, ni n'ha hagut mai, ni antes ni ara, i que no sé de veres. Parla de moltes sèries de coses de sous, parla de coses que s'estan fent, i realment l'únic que està fent aquesta persona és que si fora valent i donar la cara, però al final els covardes s'amaguen darrere del paper. No té la valentia de donar la cara, simplement fa intentar confundir a la gent. Jo li pregaria a aquesta persona que escriu en Domènec de Gamieta, i ara que estem en una època sensible com és el Nadal, és dir, que fera raó a la veritat i si no que se retirara i que es quedara en casa.